En 5 mesos no es poden resoldre demandes històriques. I això no vol dir que si en 5 mesos hem desencallat demandes històriques. Hem començat el rec dels guiamets, les obres de guiamets, demanda històrica. Començarem en pocs mesos les obres de la connexió del Garriga Sud amb Margalef, demanda històrica. Fa 4 anys que no tenim pla de regadius i l'aprovarem el 2025. Estem analitzant solucions d'aigua regenerada, de salació d'aigua, que això no s'havia plantejat per recs de supervivència perquè no hi hagi abandonament de territori. Hem dit, estem ja començant, hem començat ja les reunions de treball amb el Ministeri per la modernització del gran canal de Catalunya, que és el canal d'Urgell. Estem buscant una solució tècnica també amb Riudecanyes. I si ens n'anem a la compra de proximitat, demandes del gremi, demanda de les organitzacions, demandes del sector, que és compra de proximitat, formació a les escoles, lluita contra la fauna salvatge. Es pot defensar l'agricultura catalana sense anar a les reunions amb el Ministeri d'Agricultura? Es pot defensar l'agricultura catalana sense estar al costat del sector, sense anar al territori? Es pot defensar l'agricultura catalana sense compartir les demandes, determinades demandes de les protestes? Bueno, doncs amb això estem. Tothom que vulgui aportar el bé de l'agricultura catalana és escoltat i serà escoltat. I és benvingut. És més, a vegades quan em trobo algú dic, home, i per què no m'ho deies abans? Necessitem, hi ha racons del territori que a vegades que els costa fer arribar les seves demandes. Nosaltres allà que anem ens ho poden fer arribar. Aquest és el govern dels agricultors i ens poden fer arribar les seves demandes quan faci falta. I si no arribem a més és perquè el dia té 24 hores, però nosaltres estem 24 hores al dia, 365 dies l'any connectats amb els agricultors i els ramaders. I demanem disculpes si en algun moment no podem atendre com toca un agricultor amb dificultats o una demanda o una proposta. 90 i pico % de les demandes són compartides per tots. Per tant, som-hi tots a la una per aconseguir-les. Jo no em centraria en les petites diferències que tenim, sinó en les moltes coincidències que ens uneixen. No hi ha un problema no hi ha una discrepància de model de país, de model agrari. Podem discrepar amb algunes coses, però escolta, defensem el sector, tots tenim clar que podem defensar el sector agroalimentari, però si ens desapareixen els agricultors això no funcionarà. Hem de baixar menys papers, més actuació, més gestió de territori, tant a nivell de boscos com de fauna salvatge, com de fauna cinegètica, com de millora de la gestió de les lleres dels rius. Els papers han d'anar més ràpid, els permisos han d'anar més ràpid. Si és que no, és que no, però si és que sí, o si falta un paper, doncs que tot això vagi més ràpid. Que la societat catalana hem de fer una gran aliança agroalimentària entre la societat civil i el sector primari. Per tant, hem de tornar a obrir les grans capitals cap al territori. Hem de fugir dels boicots a determinats aliments. Hem de fugir del boicot a la carn, del boicot als làctics, del boicot als embotits. Nosaltres no hem d'entrar en segons quines demandes, sinó que hem de veure és escoltar, d'acord, i treballar pel futur del sector. Vull dir que no hem d'entrar. Hem de millorar el conjunt del govern, a donar una imatge, a més, de conjunt, de coherència i de tenir les idees clares. I, per tant, revisar si en algun moment alguna decisió no s'ha ajustat prou bé a les expectatives del sector. Ens hem d'explicar millor i hem de fer, jo crec que l'any passat segurament va ser un punt d'inflexió en la mirada de la societat i ara, fent un any, entenc
que al final aquestes protestes són com un record de les demandes que es van fer també, que no quedin una demanda de que no quedin en l'oblit les demandes que es van fer fa un any, no? Doncs amb això estem. Volem donar un missatge de que sabem d'on venim i sabem el que hem de fer perquè les coses ens vagin bé en el futur. Però jo crec que aquí la paraula que ens hauríem de gravar tots a l'ADN, tota la societat catalana, és orgull de sector agroalimentari. I per tant que això també, a vegades anem també més amb les confrontacions i al final la gent el que vol és sentir-se reconeguts, recolzats i acompanyats, i treballar del que han de treballar. La gent vol treballar, els pescadors volen pescar i els agricultors volen poder fer activitat agrària i no estar-se la meitat del seu temps fent papers o havent de defensar la seva activitat o que li doni la sensació de que són sospitosos habituals amb el medi ambient o amb la salut, o si el seu producte és saludable o no és saludable. Jo primer de tot m'ha estès el sector per parlar avui, ahir, avui i demà, sempre, en qualsevol circumstància, en qualsevol moment. 2, el que he dit, màxim respecte a les mobilitzacions, d'acord? I 3, això només ho arreglarem parlant i anant a la una. I amb les idees clares. No estic dient que hi hagi aquí un xec en blanc al govern. Estic dient exigència cap al govern, exigència cap als interlocutors, d'acord? I exigència cap a totes les parts. I després, per últim, jo crec que és molt important entendre el món que ens ha tocat viure. El món més canviant de la història, el món més complex de la història, i no fa falta fer ara una paràbola cap als diferents països del món per veure tot el que està passant. Canvi climàtic, canvis tecnològics, geopolítica, inestabilitat geopolítica, Estats Units, Itàlia, Argentina, d'acord?